Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dilluns 4 d'abril, a només 11 dies de Divendres Sant, del dia gran de la Setmana Santa Tarragonina, del dia de la processó del Sant Enterrament. I aquest és el tema que avui volem abordar amb en Rafael Pintado, sotsprefecte de la Congregació de la Sang, l'entitat organitzadora d'aquesta processó amb tanta història al darrere. Rafael Pintado, molt bon dia. Hola, bon dia. 11 dies després de a 11 dies de Divendres Sant, després de 2 anys de pandèmia, enguany tindrem una processó del Sant Enterrament. Creuen vostès amb prou normalitat? Bueno, en principi és el que creiem, el que, clar, tot va a veure què pot passar. Veurem aquest fred si ens pot influir portant-nos algun mal de cap més, però en principi hi ha ganes, hi ha il·lusió, la gent que estem al darrere de les entitats, pues, tenim ganes de que surti la cosa el millor possible i, bueno, tot hi ha una sèrie d'interrogants, però que, bueno, hem d'anar aguantant aquests dies. Segurament passarà com sempre, no? I, a més, som un país que estem acostumats a solucionar problemes a última hora. No som tan metòdics, a la millor, com altres països d'Europa, sinó que a vegades ens agrada fer coses a última hora i corrent i surten mitjanament bé o bé, i bueno, aquí estem preparats i a punt. A dia d'avui, l'horari de la processó i el recorregut són els mateixos que anys anteriors? Sí, de moment sí, a 7:45 del vespre, del divendres, i el recorregut el mateix. No hi ha de moment cap canvi més. Evidentment, doncs, tenim una sèrie de factors que s'han d'acabar d'analitzar, hem d'acabar de puntualitzar i posar en comú amb la resta de cofradies que ens acompanyaran a la processó del Sant Enterrament, i si hi ha alguna cosa, doncs es parlarà, s'intentaran solucionar i, bueno, seguir endavant. És que no ens queda cap més. Hem de mirar endavant. Jo penso que hem de mirar endavant com una normalitat, si no el 100%, quasi, i sobre la marxa, doncs, si hi ha algun problema, solucionar-lo. Mm-hmm. És evident que encara no s'han pres totes les decisions o no tot està clar, perquè hi ha molta incertesa, com hem tingut durant aquests 2 anys, però encara estan pendents de reunions. D'una banda, em sembla que amb la xarxa Santa Tecla, no?, per tot el tema de mesures sanitàries que van acordar en el seu moment, i amb la pròpia agrupació d'associacions, que és l'entitat que aplega totes les entitats que participaran a la processó. Bueno, en efecte, el que està clar és que tenim per davant una reunió important amb la xarxa Santa Tecla, que és la que coordina tot el tema de la pandèmia. Creiem que hi pot haver una certa normalitat. També des de Madrid han dit que a partir del dia 12 o el dia 13 es trauran mascaretes a tot arreu. No podem estar pendents del dia 12, hem de tenir un pla B, no?, per si això no es tira endavant. Vull dir, nosaltres seguim treballant en aquesta línia. Suposo, pues, que llavors Santa Tecla, després d'analitzar també com han anat els assajos, sobretot el principal problema són els passos espatlles per la quantitat de gent que en un espai molt petit es junta, no? És on verdaderament, pues, pot haver el problema. La resta, nosaltres anem amb un espai, la processó de 2 metres més la cua, habitualment, no hi ha problema. Els passos que es porten amb rodes, no hi ha acumulació de gent, van a l'aire lliure, evidentment que han de portar la seva mascareta, però on ens fa una mica més de respecte, o on fa més respecte, no a nosaltres, sinó a tothom, és el fet de la gent que va amb aquesta capsa tan tancada, no? A partir d'aquí, pues, suposo que rebrem una sèrie de connotacions i observacions en quant a com han anat els assajos i com ha anat, per exemple, el primer Via Crucis que hi va haver dissabte. És evident que no tenim els resultats perquè han passat 2 dies, però nosaltres creiem que la gent està vacunada, la gent porta els seus antígens. També sé que hi ha algú que no ha estat vacunat amb alguna cofradia i a la millor els he dit que no surtin perquè no estan vacunats. Doncs, bueno, doncs jo penso que tots som prou responsables del que estem fent. I dintre d'aquesta responsabilitat volem entrar en una certa normalitat i hem d'aprendre a conviure amb aquest malson. No? Ara citava el Via Crucis aquest cap de setmana, el primer de la Setmana Santa Tarragonina, ja tradicional, el del barri del Serrall, organitzat pel Gremi de Marejans, on van poder veure passos sense faldilles. Aquesta seria una possibilitat de cara a la processó de Divendres Sant, que els passos que han d'anar a espatlles, com a mínim aquests, vagin sense faldilles?
Aquesta és una opció que ja vam enraonar amb les altres reunions, amb l'agrupació, no amb la xarxa, perquè la xarxa, el que volen és que hi hagi la protecció. Si porten faldilles, el que volen és una certa protecció. Però això se'n va parlar en algun moment donat de donar aquesta opció de que hi anessin, evidentment, amb unes normes, tal com crec que va passar... Bueno, com va, no crec, va passar el dissabte allà baix al Serrallo, en què la gent anaven uniformats, amb una uniformitat en quant a mateix tipus de pantaló, mateix tipus de camisa, per lo que es vegi, per donar-li, evidentment, que no vagi un amb uns pantalons blancs i l'altre amb uns pantalons vermells, no? I això és l'únic que evidentment, es posaria sobre la taula, aquesta uniformitat. Si creiem que és la solució, i que aquesta solució és bona, i que aquesta solució és acceptada per tothom, evidentment, doncs, que la podem posar en marxa. Després vindrà que si és necessari o no és necessari cada equips parades, no en totes, sinó amb algunes parades, de parar o aturar-nos 5 minuts i que la gent surti. Tot això s'ha de parlar, tot això està en l'aire, uh-huh, i tot això no està decidit. Clar, perquè fins ara les sensacions que vostès tenen des de la sang, pels inputs que els hi han arribat de la resta de confraries, pels assajos que s'han fet, aquests assajos, doncs això, amb mascareta, dintre del pas, aturant-se de tant en tant, han funcionat... Sí, evidentment, doncs, des de que fa pràcticament quasi un mes que s'està assajant, no arriba, doncs, com a millor 3 setmanes o 3 setmanes i mitja, no hi ha hagut cap problema. L'última reunió que vam tenir amb Santa Tecla es tenia que començar. Per el que jo he comentat amb alguns companys d'altres cofradies, no hi ha hagut problemes. Tothom que va dintre del pas és prou conscient de lo que estem o on estem, amb la qual cosa tot això t'ajuda molt més a ser optimista. Mm-hmm. En qualsevol cas, ja que estàvem parlant d'això de les faldilles, passos amb faldilles o sense, si s'adopta un acord entre totes les entitats, des de la sang serien partidaris de que o tots amb faldilla o tots sense faldilla, o bueno, veure, una mica que cadascú, que cada entitat faci el que cregui convenient? A veure, és evident que suposo que ens marcaran una pauta a seguir des de Sanitat, i aquesta és la que haurem de seguir. Jo penso que o tots amb una... A veure, evidentment els que van a rodes, doncs, aniran amb faldilles, no? Però la resta, doncs, haurem d'estar pendents de seguir aquesta normativa. És que avançar-nos a dir potser tampoc sóc massa partidari, no? Perquè llavors de vegades parles i la gent diu, és que vas dir... Bueno, crees expectatives. Sí, jo... I en una situació com aquesta és difícil determinar-ho. Determinar-ho és complicat. Vull dir, hem d'anar molt en cura de les mesures que podem prendre. Penso que hi ha coses en aquest tema que han d'anar molt consensuades. Com a qualsevol dels viacrucis als que assistirem aquests dies, sí que i llavors prendre una decisió, hem de parlar molt en propietat, o sigui, de saber on estem i saber el que volem. Podem tenir una Setmana Santa perfecta, i si al cap de 7 dies que ha acabat Setmana Santa, de les 1.000 o 2.500 persones que puguin participar, espero que sigui aquest número, n'hi ha 1.500, és que algú ha fet malament. Llavors, pensem les coses, fem-les amb el cap, no vulguem parlar abans d'hora i especular, perquè crec que no és un tema per especular. Mm-hmm. Llavors, amb això jo crec que hem de ser cauts, hem d'anar tots a una i sobretot posar l'ocasió, no? La carn en l'assador en el moment que la tinguem que ficar, però amb cap. Ara citava un nombre de participants, no? Que a desitjar, li anava a preguntar precisament per les previsions. Ja sé que amb això també és impossible fer previsions, però quines sensacions tenen a la sang i a la resta de confraries sobre els portants, sobre la gent que pot sortir, si n'hi ha ganes, si no, si hi ha més aviat una sensació una mica de por o de prudència i de no voler sortir enguany a la processó? No ho sé, és que... També se'ls fa difícil, no? M'imagino. És que t'arriba de tot, no? T'arriba aquell que podem tenir
l'efecte invers, no? De que la gent dos anys sense sortir, que hi hagi moltes ganes de sortir, que la millor inclús gent que la millor no ha sortit mai s'hi aboca. Per altra banda, gent t'avisa, te diu que en aquest període, doncs, que ja comencen a repartir vestes i que la gent va a buscar-les, hi ha menys afluència que altres anys. Jo crec que, per exemple, el dissabte passat hi va haver una bona afluència de participants a la, al Via Crucis del Serrallo i de gent veient-lo, no? Nosaltres tenim l'experiència del novembre que vam fer la petit recorregut del final dels 475 anys pels carrers de la part alta per anar a la catedral i veies a la gent aquell retoc de timbal, aquell retoc que feia dos anys que no teníem, ho vam viure, vam dir, ostres, sembla que hi ha il·lusió i sembla que hi ha ganes. Ahir vam fer la trobada de bandes a la Rambla i també vam veure que hi va haver, doncs, molta expectativa i, a part d'això, doncs, participació amb les bandes, jo crec que quasi el complet, no? Tot i ser un diumenge, que a vegades, doncs, la gent entra, surt de casa, no? Però va ser una... Jo penso que hi ha ganes de fer-ho. Amb quina... Ojalà aguantéssim, poguéssim tenir els 2.500, 2.800 participants. Difícil? Sí, perquè desgraciadament, doncs, molta gent a la millor no surt per por i hi haurà gent que a la millor, doncs, ens han deixat en el camí, però bueno, hem de ser optimistes i volem ser optimistes. Uh-huh. No pensem que sigui 2019 ni 2018, però no serà, evidentment, el fet de poder sortir, el fet de poder fer, ens torna a encarrilar una mica amb aquesta Setmana Santa de silenci i de pensament que tenim a la ciutat. No? També podria passar, en condicional ho dic, que algun pas a última hora no pogués sortir, no? Per algun brot de Covid, fins i tot entre els mateixos portants, no? No, és evident. I això també cal deixar-ho clar és a la ciutadania. És evident. A la millor, doncs, hi ha un pas que l'has d'anar a recollir, el poden pujar al lloc, per exemple, doncs, els que surten de la Rambla o que sigui, que hi van un dia abans, a la millor, amb alguna escala de les que hi ha són normals, o que el dia de la recollida, el divendres, hi hagi quatre persones malaltes i potser aquell pas no pot sortir, inclús els de rodes. O sigui, és que, clar, veient-ho des d'una visió general, ens pot passar qualsevol. Jo vull anar a la professó, però també sóc conscient que si estic a casa i tinc unes dècimes on passa alguna cosa, doncs no sortiré. No? Recollida, allà que parlava. La recollida dels misteris, que sí, és un acte, jo diria que emblemàtic per molta gent. N'hi haurà, és a dir, n'hi haurà. També la preveuen, la recollida, com fins al 2019? A veure, nosaltres el que ens preocupa més de la recollida, que ens han dit que tampoc ens ha de preocupar, que no és un problema nostre d'organització, és la recollida en si per l'expectativa de gent. És una hora després de dinar, que molta gent, pues, o ve de dinar o surt de casa per fer aquell passeig de divendres sant a la tarda, anar a veure els misteris, anar a veure la recollida. Hi ha una acumulació de gent, com tots sabeu, pues, a la baixada de Peixateria, per el que reporta la pujada dels misteris. I és aquí on nosaltres podíem pensar on pot haver el principal problema. Es va dir de l'Ajuntament que no ens preocupéssim, que hi ha hagut altres celebracions, que la gent ha estat acumulada al carrer, com pot haver sigut últimament, doncs, Carnaval i Reis, i la gent, pues, sap que ha d'anar protegida, que ha d'anar amb mascareta, s'haurà d'anar amb mascareta, i intentarem que es porti a terme, doncs, ben fet. Si nosaltres ens aconsellen de que no faci pel que sigui la recollida, doncs haurem d'inventar-nos una altra manera, perquè els passos han d'anar a la plaça del Rei. Llavors tenim previsions i tenim coses, doncs, ho podem fer així o ho podem fer així. No? Hi ha algun pla B? Sí, clar, el pla B és... Però els armats els tindrem. Però si hi ha recollida, no. Si no hi ha recollida, no. Els armats sortiran, evidentment, però... Sortiran al capdavant de la processó, però el tema de la recollida, si al final no es fa de la manera tradicional, no sortirien, clar. Exacte. O sigui, no es anirà a fer la salutació als misteris i en principi, pues, evidentment, el que no podem fer, crec jo, i parlo des d'un punt de vista que, evidentment, desconec, perquè no soc ni de la Guàrdia Urbana ni de Mobilitat Ciutadana, en què, evidentment, si hem de pujar allà, hauríem de pujar tots junts.
un darrere l'altre, sense músiques o sense el que sigui, però el que no podem fer és que ara pugi un, que a les 4 en pugi un altre, que a les 5 i 10 en pugi un altre. Llavors intentar, jo crec que aquí sí que s'hauria de fer una pujada conjunta. Evidentment, els que necessitin la banda que van a espatlles per pujar la peixateria ho hauran de fer. Però jo penso que això hi haurà una normalitat. Al cap i a la fi, la gent que es pitja i la gent que va al mig de la processó no anem acumulats i estem que els udis que van acumulats són els que van sota pas. Entenc de les seves paraules anteriors, però que no hi haurà cap tipus de restricció pel que fa a l'assistència de públic, perquè com vostè deia, ja s'han fet altres celebracions multitudinàries, aquí el que cal apel·lar és el sentit comú de la gent i que, per tant, segurament a la baixada peixateria, que és on es concentra més gent, i després a la plaça del Rei, abans de la sortida dels misteris, doncs en principi no ha d'haver-hi restriccions si la situació ara no empitjora últimament. No, està clar. Jo crec que és així. Jo penso que la gent ha de ser prou responsable de que he arribat tard i així com abans es feien, doncs, no sé, 4 fileres de gent per veure la pujada, doncs que la millor la gent sigui conscient i digui, escolta, en vez de 4, ui, massa gent, doncs només n'hi ha una i mitja, doncs n'hi ha una i mitja. En un moment donat també vam considerar o hem considerat o tenim damunt de la taula el tancar la plaça del Rei. Ens van dir que no feia falta. I tancar la plaça del Rei en quant al públic. Que a partir d'un nombre determinat de persones... No. Tancar-la sense públic i que els passos arribessin i que només estés la plaça del Rei per la gent doncs, que participa a la processó. Portants i bueno, la gent que participa en tot, doncs, des de la bandera o del panó fins a l'última bandera i les bandes. Però no com que la gent circula lliurement per la plaça. Ens van dir en principi que semblava que no feia falta. Però també, clar, són diversos fronts que han posat damunt de la taula i que n'han parlat. Però en principi no ha d'haver-hi cap restricció. El que sí que també serà una incògnita, si li preguntava pels congregants, no?, que surtin també pel públic. Veurem segurament si hi ha menys públic altres anys o no, o al revés. O hi ha moltes ganes de veure la processó. A la millor aquells carrers que abans estaven plens i que últimament... Jo, per exemple, me'n recordo, clar, d'haver anat pel carrer del Seminari en què hi havia moltíssima gent i els últims anys pues, el flux de gent que hi ha, per exemple, al carrer del Seminari abans d'arribar a Palau ha baixat moltíssim. Pues, a la millor aquest any la gent no s'acumula en llocs concrets i la professó es fa igualment per tots els carrers i hi ha carrers que eren menys transitats de públic aquest any i hi tenim públic, no? Perquè la gent busca espais potser més lliures i més d'això. És una incògnita. És que, això fins al dia podem veure. Sí, podem dir el que vulguem, no? Si serem 1.000, si serem 1.500, si serem 3.000. Podem dir el que vulguem, però jo penso que ens hem d'anar amb la realitat que ens trobem en aquell moment i a millor aquesta acumulació de gent amb el recorregut es fa molt més llarg per evitar a la millor carrer del claustre que s'acumulava en aquell tom una quantitat de gent important, a la millor baixa i la gent es posa tot al llarg del carrer del claustre i no tots a la cantonada, no? A la cantonada que hem de girar cap a la catedral. No ho sé. Veurem. Hi ha molts interrogants. Veurem, el que sí que està clar, senyor Pintado, una de les novetats és que hi haurà la germandat del Sant Crist dels Gitanos, no? De la parròquia de la Trinitat. Correcte. Sortiran els confrares i sortiran amb vostès, amb vostès amb la sang? No, a veure, nosaltres ens van demanar amb un cert temps, hi ha bona relació, evidentment compartim barri i quasi casa, perquè estem un davant per l'altre, però aquest any no poden, nosaltres no els podem invitar a sortir nosaltres perquè ells tenen la seva congregació ja constituïda com a membre de l'agrupació i el que hem intentat és posar-los en un lloc en el qual mai que tinguessin misteri anessin allí, amb aquell misteri, no? per l'ordre una mica correlatiu de la processó. Ells, en principi, la seva idea primera era fer un Gòlgota, em sembla que són les tres creus, no sé si ho he dit bé, i llavors, clar, és entre els natzarens i la sang. Nosaltres, ells no poden sortir perquè dos Sant Crist a la mateixa processó doncs no és normal. Evidentment, el seu Sant Crist és viu, però no volen fer aquesta figura del Crist viu, sinó que volen fer les tres creus. És un dels passos que ells havien o han proposat. Llavors jo aniria entre
natzarens i nosaltres. O sigui, dirien nosaltres, davant nostre, davant de la sang, darrere dels natzarens, sense pas, evidentment, però que, evidentment, tenen el seu espai i jo crec que això... una cofradia sense pas, doncs sense pas. A la millor n'hi ha alguna altra que no pot sortir en pas aquest any. I llavors, doncs, l'any que ve, doncs, si el fan pas, tindran el pas, i si no, encara no l'han fet o no el faran, no ho sabem. Això enriqueix encara més la processó com a tal, no? Sí, per això a vegades hi ha gent que diu, escolta'm, com és que no l'escurceu? Escolta'm, mira, fa uns anys la processó ha crescut. Els andalusos tenen dos passos, abans en tenien un, primer no hi eren, després van tenir un pas, ara en tenen dos, més gent. Els gitanos en volen tenir un en el futur. Ara ve una altra cofradia, és més gent. Clar, llavors ens ha de dir, quan arriben al cap, els peus encara no han sortit, a vegades, a la plaça del Rei. Llavors tot això a vegades et condiciona el fet del recorregut, perquè s'acumula molta gent. En cap cas des de la sang s'han plantejat això, reduir el recorregut o reduir la durada de la processó. No. Consideren que ha de ser com el 2019. La durada és culpa nostra, no, culpa de tots, no? Depèn de les aturades que puguem fer. Clar, quan entres pel carrer, pel passeig de Sant Antoni, i els passos han de girar per entrar pel portal de Sant Antoni, allí hi ha una ralentització total. Quan arriben al carrer del Claustre, molts han de girar-se, han d'entrar perquè és un carrer molt estret. Bueno, llavors, si un, en vez d'estar 3 minuts parats, n'està 5, ja endarrereix, a vegades aquells talls que es provoquen, és una falta de coordinació amb una aturada. Però, bueno, clar, tot això, penso que els últims anys vam reduir la recollida, l'han fet una mica més dinàmica. Ja quan es va treure la recollida de tots els passos, quan ja estaven recollits, els armats marxen i van a la part alta a buscar els de la part alta. Vull dir, vas buscant solucions, però jo penso que és una processó que tota la vida ha passat per on ha passat. En algun moment se va tallar ja un tram de la Rambla, però s'ha de fer també arribar a la processó. És molt bonica la part antiga, està clar. Hi ha gent que l'espera a la Rambla. Jo me'n recordo de petit que hi havia els palcos famosos a la Rambla, i parlo de fa més de 40, quasi 40, uns 40 anys. Tot això va desaparèixer, correcte, però hem de fer també partícips. I a part, també, tot i això, quan arriba el cap, els peus encara no han sortit, no? Acabo, i ara que deia això de la Rambla, no? Recordant les llotges de fa molts anys, hi haurà cadires a la venda també aquest any o no? Enguany, en principi, només hi haurà cadires al Pla de la Seu i a Palau. Pla de la Seu i Pla de Palau. Sí. Un últim missatge, senyor Pintado, a 11 dies de la processó, sobre el panorama que estem vivint. Que, evidentment, qui vulgui participar, qui participi, que les mesures de seguretat hi són, que necessitem tornar amb una normalitat, amb una Setmana Santa nostra, la Setmana Santa de Tarragona, que crec que és de les més importants que es fan, pel seu silenci, per la seva manera de veure i de viure la Setmana Santa, i que vingui tothom, que estiguem contents. L'únic que puc demanar és participació, perquè darrere no de la sang, darrere de totes les congregacions i gremis, hi ha molta gent que treballa. I a vegades el fet de que hi hagi aquesta participació és el que ens omple a tots i el que ens ajuda a treballar i a seguir endavant. Doncs amb aquest missatge ens quedem, com dèiem, a 11 dies de Divendres Sant i d'aquesta processó del Sant Enterrament que tornarà a sortir pels carrers de la ciutat de Tarragona. Senyor Rafael Pintado, sotsprefecte de la Congregació de la Sang, moltes gràcies i que vagin molt bé els preparatius i les reunions d'aquests propers dies. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies a Rafael Pintado, com dèiem, sotsprefecte de la Congregació de la Puríssima Sang, l'entitat organitzadora de la processó del Sant Enterrament. Aquest matí de dilluns, el convidat del Bon Dia a Tarragona.